Nosaltres, els distrets, el que volem és oferir una setmana de vacances a persones amb diversitat funcional que van amb cadira de rodes, tenen paràlisi cerebral o tenen algun tipus de discapacitat i que normalment viuen en residències i no tenen possibilitat de sortir a passar un cap de setmana i encara menys a passar una setmana sencera doncs, a la natura o fora de les seves residències que normalment viuen a les ciutats. Aleshores, el que nosaltres volem és oferir-los la possibilitat de venir aquí, com? Doncs amb un preu molt econòmic, perquè són unes colònies sense ànim de lucre, on ningú cobra res, ni la gent de la casa, ni totes les persones que fan el menjar, ni els monitors, ningú cobra, tothom és voluntari. Nosaltres, els distrets, el que volem és que en aquestes colònies hi vinguin aquelles persones que realment no tenen altres possibilitats de sortir de la residència, o bé perquè no tenen capacitat econòmica, són persones que normalment tenen una pensió, però clar, aquesta pensió no els dona per anar a unes colònies que, clar, una setmana de colònies per gent amb diversitat funcional és molt cara. Doncs gent amb pocs recursos econòmics o gent que no tingui família, que en un moment donat, doncs, normalment les persones que tenen família doncs, van a passar els caps de setmana o hi van uns dies a l'estiu, encara que visquin a la residència. El que nosaltres volem és agafar aquelles persones que estan més soles. Per la majoria d'usuaris, de persones que venen a aquestes colònies, això són les seves vacances, és l'únic moment de l'any que tenen en el qual poden sortir de les seves residències i estar envoltats de natura, estar amb persones amb les quals doncs, poder riure, poder passejar, poder estar fent una sobretaula relaxadament i també poder fer activitats, perquè també fem activitats en aquestes colònies. Poder venir aquí, en aquest cas aquí amb aquestes colònies, és molt... Poder sortir en general és molt important per nosaltres, però molt, perquè clar, tu trenques una mica la rutina diària, t'ajuda a despejar-te una mica i a respirar aire fresc. Perquè nosaltres, bueno, la majoria estan vivint en residències i llavors allà doncs és molt rutinari tot, perquè a tal hora fas una cosa, a tal hora fas una altra, però normalment és tot sempre fent normalment el mateix. Són els dies que puc caminar una mica, coses que no faig mai, les puc fer ara. Coses que no puc fer normalment, les puc fer. Jo que mai puc caminar, puc fer. Estem a l'aire lliure i un altre ambient que surts. Aquesta colònia serveixen per això, no? Per trencar una mica la rutina i fer coses diferents i compartir coses diferents amb gent que potser coneixes durant l'any, però que potser no fas amb ells aquestes coses, no? I gent també que no coneixes
i que coneixes aquí per primera vegada. Aquí és més lliure, és una altra cosa, és més disfrutar de l'oci, de l'entorn i de fer activitats d'un altre tipus i no anem tant amb el rellotge, mirant el rellotge, sinó que anem més lliures de tot. Tenim voluntaris de totes les edats i ben diferents. Tots. El nostre grup és molt, molt heterogeni i això és el que el fa més ric. Els requisits que tenim, bàsicament, és tenir moltes ganes d'estar uns dies fent aquest servei i no hi ha més requisits. Clar, són persones que requereixen molta atenció i la majoria d'elles són molt dependents i per això necessitem un voluntari per cada usuari com a mínim. Per anar bé necessitem més. Segurament aquí, com que estem relaxats i estem de vacances, doncs la persona mateix és la que t'ajudarà i t'ensenyarà com ho has de fer i si no, doncs tindràs un voluntari al costat que et dirà «Ei, si ho proves així és més fàcil» i amb això sí que sempre insistim molt que som un equip i que no cal saber res per venir aquí, només cal tenir-ne moltes ganes. S'ha de tenir molta paciència, molta psicologia i això aquí ho fan molt bé i ho treballen molt. Que siguin persones que coneguin una mica el món aquest de discapacitats i concretament de paràlisis cerebral, no? Que són la majoria de gent d'aquí, som afectada de paràlisi cerebral. M'agraden com ho fan i són voluntaris que nos ajuden a fer les coses a nosaltres, el que poden, i per això m'agrada com fan les activitats que fan, el trobo molt ben fets. A vegades comunicar-te amb ells, amb segons qui, no és fàcil, no? Doncs clar, quan aconsegueixes aquests punts d'entesa és molt emocionant i som nosaltres els que estem agraïts. Constantment ells t'estan ensenyant, t'estan donant lliçons de paciència, d'alegria, de bon humor, de relativitzar. Clar, coses que quan estàs a casa teva o amb la teva rutina, amb el teu dia a dia, això... Clar, és que ells constantment els hi passen coses i situacions que tu se t'acabaria el món i ells potser et miren i riuen, no? I diuen, no passa res, no? Constantment t'estan donant lliçons i sí, això és una escola de vida. Són part de nosaltres, ja. I és un donar i un rebre, no? És un equip, com si fóssim una persona sola, perquè ja es crea tanta vinculació que ja és com si fóssim una persona sola. El fet d'anar aquí a les colònies és l'ambient, bon ambient que tenen ells per ajudar-nos tot el que poden i estic molt content i molt orgullós. Treballen
per nosaltres, a no dir més, perquè són fabulosíssims. A vegades a la gent li fa respecte perquè, bueno, per desconeixement. Si mai t'has apropat a parlar amb una persona amb paràlisi cerebral, segurament el primer contacte doncs, potser tindràs por o diràs ai, com ho faig per entendre'm amb aquesta persona o com he d'actuar, però que sàpiguen que si volen provar una experiència d'aquest tipus, que vinguin a Distrets, que les portes són obertes, que aquí ens ajudem tots amb molta alegria, amb bon humor i que s'ho passaran molt bé. I que el nostre objectiu al capdavall és passar-nos-ho bé i compartir aquestes estones de vacances. Gent que vulgui dedicar-se als altres. Ho trobo molt bé. Gent que vol fer voluntariat, això ho trobo molt bé. Gent que vol donar alguna més sense rebre res a canvi. Com sempre jo dic, que som com una gran família. I això no diré, ho diré sempre que pugui, perquè són, ja t'he dit, fantàstic. No tinc ni paraules. Ja també m'emociono. Que estem aquí molt contents i molt feliços i que ojalà hi haguessin més llocs d'aquests per poder anar.